Em dic Joaquim Brutau i ara us parlaré de la primera feina que va tenir que fer l'Hèracles pel rei Euristeo de Micenes. Aquí teniu l'Hèracles. Quan va fer aquesta feina devia tenir uns 24-25 anys i la feina consistia en lluitar amb el lleó de Nemea. El lleó de Nemea estava situat, situem-lo ara en l'espai, en la península del Peloponès, sota l'istme de Corint, aquí ho podeu veure, és on estava el lleó de Nemea. El treball consistia en matar en aquell lleó de Nemea, treure-li la pell i llavors entregar-lo en el rei Euristeo. Us parlaré també dels altres personatges que surten. Surt el Molorco. El Molorco era un amic de l'Hèracles. Surt la deessa Atena, que li indica com treure-li la pell, i després el que va fer amb la pell, que va fer una capa i un elm, això també us explicaré. Parlem del lleó de Nemea. El lleó de Nemea era fill d'Equidna, que aquí la teniu, i de Tifó. Equidna i Tifó són els pares podríem dir, el 80% de monstres amb què s'enfrenten els herois i els semideus de la mitologia grega. El lleó de Nemea tenia una característica especial, que era una pell gruixudíssima, amb què les armes no hi podien fer res. L'Hèracles ja sabia això, es va fer una espasa especial de bronze per lluitar contra el lleó i va passar la nit anterior a casa del Molorco i l'endemà al matí se'n va anar cap a les esplanades de Nemea a buscar el lleó. Sí, allà el va trobar i va començar a tirar-li fletxes que rebotaven, no hi havia manera de fer res. Amb l'espasa va començar a voler-li tallar la pell en el lleó i tampoc va poder, i llavors va arrencar una olivera i amb el tronc de l'olivera anava dant cops en el lleó per veure si el podia matar i no hi va haver manera. Van passar així tot el dia i quan es va fer fosc el lleó se'n va anar al seu cau. El seu cau era un cau en què hi havia dues entrades, o una entrada i una sortida, com vulgueu, i l'Hèracles va pensar en l'estratègia a veure com ho feia i va decidir tapar una de les parts, una de les entrades a base de pedres. Vam anar posant pedres cada vegada més grosses i més grosses perquè el lleó no pogués sortir per allà i es va posar a sobre de l'altra entrada. Quan l'endemà al matí va començar a sortir el sol i ja hi havia claror, va sortir el lleó i l'Hèracles el va agafar pel coll i el va anar apretant fins que el va escanyar i el va matar. Una vegada havia mort el lleó, no hi havia manera de treure-li la pell, no hi havia ni ganivet que el pogués tallar, ni destral que pogués amb la pell aquella, i no. Llavors, què va fer l'Hèracles? Va agafar el lleó, se'l va posar a l'esquena i se'n va anar cap a Micenes. Va entrar a la ciutat i el va presentar a davant de l'Euristeo. L'Euristeo es va espantar moltíssim amb aquella bèstia tan grossa i a partir de llavors li va prohibir a l'Hèracles que entrés a la ciutat a portar-li les feines fetes. Va dir que ho faria fora de la ciutat i que l'Euristeo li enviaria un emissari d'ell, que era un tal Copreo, fill de Pèlope, i aquest seria el que rebria les feines que faria l'Hèracles. A partir de llavors també es va fer una espècie de tina grossa que va enterrar a terra i es posava ell allà dintre a l'Euristeo quan tenia que venir l'Hèracles a presentar qualsevol cosa. Faltava encara treure-li la pell del lleó i no hi havia manera. L'Hèracles va estar allà, un ganivet, dos ganivets, a destrals, no hi havia manera de tallar.
I llavors la deessa Atena es va transformar en una vella petiteta que passava per allà i li va indicar a l'Heracles que potser la millor manera de tallar la pell eren les pròpies urpes del lleó. I sí, així ho va fer l'Heracles, va tallar la pell amb les pròpies urpes del lleó i aquella pell se la va quedar ell i es va fer una capa que portaria a partir de llavors sempre, i el propi cap del lleó també li va servir d'elm, de casc. El Zeus, per celebrar la victòria del seu fill sobre el lleó, la primera feina que feia, va posar el lleó aquest en les estrelles, en la constel·lació de Leó. I això és tot el que us puc dir per ara. Si us ha agradat, premeu el botó de like, i per veure més vídeos sobre mitologia, subscriviu-vos.